Ara és el moment de posar una fotografia al nostre primer text del blog. Normalment les fotografies es posarem aquí davant, just davant durant molts anys, però haurem d'anar-la a buscar. Si ja tenim una fotografia que ens agrada, doncs simplement la col·locarem aquí. I si no, a la pàgina web us he posat una sèrie d'enllaços de llocs on ofereixen fotografies per descarregar lliure de royalties i de copyrights. Nosaltres anirem a Stock Exchange, que ofereix, aquesta és la pàgina principal, i ens ofereix moltes fotografies. Tenim aquest desplegable on podem trobar totes les categories de fotografies disponibles. A mi m'interessaria buscar, per exemple, flors o plantes. Mirem en flors què trobem i de totes aquestes que em surt una primera pàgina de, fixeu-vos, 1.184 pàgines, o sigui que tenim fotografies per donar i per vendre. El que m'interessa potser és aquesta, que és la flor de la camamilla. Clico i la descarregaré. Vaja, m'he de registrar i el que farem serà registrar-nos, doncs. Sign up. El login que utilitzaré, recordeu de guardar totes aquestes coses al full de càlcul. El meu login serà el mateix, una clau d'accés. El correu. Tornarem a teclejar el correu. No volem rebre el newsletter, no volem rebre ofertes promocionals. Ara hem d'escriure la nostra informació personal. El número de telèfon, el carrer, la ciutat. Recordeu de posar el 34 davant. L'adreça. La ciutat. Escriviu-ho tot sense accents, perquè als anglesos no els agraden gens. Seleccionem un país. I el codi postal. Estem d'acord amb els termes i enviem la nostra informació. Molt bé. Ja hem reeixit i el que hem de fer és ara comprovar el nostre correu per veure si hem rebut l'email de confirmació. Anem al Gmail. Molt bé. Al correu d'entrada ja m'ha arribat l'email per activar, obro el correu i clico a la URL per tal d'activar el compte. Molt bé. Ja tenim el registre complet. Ara ens registrarem amb el mateix nom d'usuari. He posat punts. He posat just? No he posat punts. Fixeu-vos el login. Ha agafat només les primeres paraules i m'ha retallat l'última lletra. Per tant, em queda amb tercer Vilajord. La contrasenya que he posat abans. Accedeixo. I ara sí me'n vaig a Natura, menjar, natura, plantes, agafo aquesta mateixa i la descarrego.
Com podeu veure, la imatge és terriblement gran, se m'està descarregant directament a la pantalla del navegador. El que hauré de fer ara, una vegada s'hagi descarregat tota, és botó dret i desar la imatge com a, li poso un nom i la desaré a l'escriptori mateix per tal d'utilitzar-la ràpidament. Molt bé, una imatge que ocupa 4,3 megas, és una imatge molt gran. Si l'agafo, per exemple, aquesta d'aquí ja m'estaria bé, per tant el que faré, com ser més petiteta, és botó dret a sobre d'aquesta imatge i desar la imatge com a camamilla petita. Molt bé. Aquesta m'ha ocupat 80 cas només. Perfecte, ja tinc la imatge. Va, afegim una imatge i l'anirem a buscar al nostre ordinador. Camamilla petita. L'obro. Si tenim una adreça directament, no cal carregar-la a l'ordinador, posaríem l'adreça aquí, però nosaltres la carregarem a l'ordinador. Escollirem aquesta presentació a esquerra, per tant el text anirà alineat aquí a la dreta de la imatge i la mida de la imatge, doncs la mateixa mitjana. Acceptem les condicions d'ús i transferim la imatge. Ara s'està carregant la imatge al servei de Blogger. Ja hem afegit la imatge, cliquem a fet i ja la tenim col·locada. Se'ns ha col·locat dalt de tot, no a davant de Durant, sinó que davant del títol i tot. El que podem fer és, com que ja tenim el títol Les plantes medicinals, aquesta breu introducció a les plantes medicinals que ja hem parlat en vídeos anteriors, que no sabem ben bé què en faríem, el que farem serà esborrar-lo, tiraré enrere, em menjaré tota la breu introducció a les plantes medicinals i ja està. He retirat l'etiqueta, m'ha quedat la imatge a l'esquerra, el text a la dreta. Desarem el text amb la imatge inclosa, farem una visualització prèvia, com ens queda, força correcta, les cursives, els subratllats, les negretes, i ara només ens queda ja posar l'etiqueta per a aquesta entrada. Les etiquetes són aquelles paraules claus, que ja en tenim una, que el que fa és poder posicionar més bé el text dins del rànquing de resultats de Google. Posarem, per tant, plantes medicinals, ja en tinc prou, o ho puc posar en singular, poso una coma per separar les etiquetes, planta medicinal. Poso les dues opcions, singulars i plurals. Molt bé, el deso i una vegada fet tot això, publicarem el missatge. Molt bé, l'entrada publicada correctament, ja tenim el nostre blog amb un text ben col·locat. Podem visualitzar l'entrada des d'aquí o bé mostrar el blog i ja veurem també l'entrada. Fem mostrar el blog i al blog ara mateix tinc la meva primera entrada, les plantes medicinals, el títol, i tot el text que ens ha quedat d'aquesta manera. El que hauríem de fer, vista aquesta primera presentació, és fer aquesta imatge una miqueta més petita. Tornem al Blogger, modificarem el missatge i el que faré serà fer la imatge més petiteta, 200 ja m'està bé, torno a desar, publico i torno a mirar com m'ha quedat ara amb la imatge més petita. Bé, considero més correcta aquesta mida i per tant ja ho tenim fet. Ja tenim el nostre primer escrit. En el proper vídeo serà el moment de
començar a configurar tota aquesta zona d'aquí i les característiques intrínseques del nostre espai bloc.